adonar-nos, el temps passa volant, la carretera és l'espina dorsal. La coalició Compromís per Crevillent, avui hem tingut unes jornades programàtiques per a l'elaboració del programa de govern que portarem al País Valencià, a la Generalitat, és que Compromís ha de governar perquè té un projecte per al col·lectiu, per a tota la ciutadania, un projecte per a transformar aquesta societat des de les persones, amb les persones i per a les persones, pensant sempre amb el seu benestar. Viuen on treballen, que són els municipis. Per això jo crec que aquestes reflexions són molt importants i també moltes de les propostes que avui han iniciat ací i que afecten també al funcionament quotidià de l'Ajuntament, que afecten a una renovació de les maneres d'entendre l'administració pública, seran peces absolutament fonamentals en aquest pla de xoc en defensa de la democràcia. Que són els municipis els que estan més prop de les persones. Per això farem un diagnòstic de sectors que són més prometedors i dels més dèbils i a partir d'aquest anàlisi farem un ajuste de lo que seria l'apoyo municipal a nous tipus d'indústria i també a la preservació dels tipus d'indústria tradicionals que existen. Proposem un anàlisi seriós de com se pot transposar este pla general a la nova llei de sòl valenciana, a l'OTUP, i en el cas de que no es pugui plantejar-nos fer un nou pla general ajustat a les necessitats y realitats de estos temas. Un cambio político en las próximas elecciones, que esta formación política, que es la garantía de ese cambio, tiene la máxima responsabilidad de llevar a cabo un gobierno eficaz, planificado, con conocimiento, con preparación y fundamentalmente dirigido a resolver los problemas de los ciudadanos y de las ciudadanas de este pueblo. Por lo tanto, cuando planteábamos esta jornada, aparte de la participación ciudadana, muy importante para que nos indiquen por dónde quieren que vayan las cosas en su propio pueblo,